La campanya valenciana de l'Advocat es troba en plena recol·lecció de la varietat Hass, la més coneguda pel consumidor i cultivada de manera majoritària a Espanya i, a contraestació, a Sud-amèrica. I amb ella han tornat els robatoris encoratjats pels atractius preus que aconsegueix esta fruita subtropical. L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA Asaja, i l'Associació de Productors d'Advocat, ASOPROA, denuncien esta ona de robatoris a les comarques valencianes, que repeteixen en altres comunitats productores com Andalusia, i adverteixen, a més, que molts dels advocats sostrers dels horts es venen en mercats ambulants i fruiteries locals sense la deguda traçabilitat i sense haver arribat encara al seu estat òptim de maduració, perquè són d'una varietat més tardana. Una vegada més, se repeteix, igual que totes les temporades, en la recol·lecció de aguacates, els robos no paren en tots els termes, i el que més ens preocupa és l'esforç que s'està fent, que no siguin capaços d'acabar en aquesta lacra. Això és una lacra que ens està deixant de percibir uns ingressos per la producció de aguacates, i damunt el que va robar els aguacates desconeix les varietats i està portant al mercat varietats que encara no estan bones per collir. Per exemple, s'estan robant ara els lanjas que venen en febrer i març. Entonces, això l'únic que fa és deteriorar la imatge del nostre producte i enganyar al consumidor. El que sí que demanem una vegada més és a les forces de seguretat que no escatimen en evitar aquests robos, i a la policia local i a totes les administracions que tenen les competències que vigilen les tendes i els mercats, perquè és on se poden controlar aquests robos. Recatalà recomana als agricultors que presenten denúncies encara que creguen que no serveixen de res i només es fan perdre el temps. Si denuncien, les forces de seguretat tindran més informació per a tratar de tallar esta sacra.